La Sala Rossinyol està exposant durant aquestes setmanes la mostra Els colors secrets del Pi d'en Xandri de Carles Azcón. Amb motiu d'aquesta exposició, la galeria està donant a terme diversos actes que van més enllà d'una simple mostra d'art. Fa uns dies va organitzar una plantada d'arbres i ara han dut a terme una activitat especial per a infants. És una continuació d'aquesta exposició que tenim aquí presentada, que és Els colors secrets del Pi d'en Xandri. Llavors, aquesta col·lecció que es va presentar fa uns dies, avui la rematem amb aquesta activitat per nens. La Sala Rossinyol és una galeria molt familiar i volem que els nens hi participin també i, per tant, avui els tenim aquí perquè vinguin a pintar el Pi d'en Xandri i tenim per això en Carles Azcón, que és l'autor d'aquesta exposició i el que farà donant les directrius aquí, que és el que han de fer aquests joves artistes que venen avui aquí a la Sala Rossinyol. Després de visitar l'exposició, els infants han fet dibuixos inspirats en el Pi d'en Xandri de la mà del mateix Carles Azcón. Per mi és fonamental fomentar la creativitat entre els més joves i entre els nens perquè és el futur. Al final tot ho faran els robots i aleshores l'objectiu principal és que coneguin el Pi d'en Xandri i que facin ells i elles la seva pròpia representació o versió d'aquest pi. I descobrirem, amb la tècnica de la cera, descobrirem la tècnica i els colors. Parlem dels colors, de la forma del pi, què es representa per Sant Cugat, etc. Els colors secrets del Pi d'en Xandri es pot visitar fins a principis de maig a la Sala Rossinyol, una mostra que ha coincidit amb la recent declaració del Pi d'en Xandri com a arbre monumental de Catalunya per part de la Generalitat.